Soc la Nerea. Fa cosa d'un any i mig vaig perdre la meva mare d'una malaltia terminal. Vaig tenir la sort de poder rebre el servei de suport immediat a domicili, que s'encarrega d'acompanyar les famílies en persones que tenen una malaltia molt avançada i que necessiten un grup especialitzat en cures pal·liatives. Des de la meva experiència personal vam poder portar la meva mare en un moment en què a l'hospital hi havia molt de Covid i només hi podia ser-hi una persona assistent amb ella, a poder estar tots acompanyant-la des de casa fins als últims dies. A més, amb tot l'acompanyament necessari a nivell professional mèdic, amb una doctora, amb una infermera i inclús amb suport psicològic per la família, més tot el suport de tenir una persona que t'ajudi amb coses tan senzilles com poder fer la neteja o poder tenir qualsevol cura innecessària amb la meva mare. Això ens va donar la facilitat de poder-la acompanyar fins als últims dies i fer que la seva mort fos molt més dolça. Perquè aquest programa pugui beneficiar moltes altres famílies, el dia 2 de juny Rotary Lloret organitza un sopar benèfic per recollir fons per a aquest projecte. Inscriu-te i ajuda'ns a fer-ho possible. La teva aportació és clau.